és un honor i un motiu important ser escollit per fer aquest ball dels 4 gegants que veurem ara amb les dues parelles de gegants, els gegants vells i els gegants nous, Rubesa i Pepona com a vells i Ramon Borrell i Ermessenda, Ramonet i Estefania, com se'ls diu popularment, els gegants nous. Els gegants vells originals, recordem això, que és important, que es van fer unes rèpliques fa 4 anys que es van estrenar, perquè aquests són difícils de portar, però es va fer aquest esforç de reconstrucció també dels cossos dels gegants vells originals i l'Ajuntament va decidir que aquests 3 dies de festa major, divendres, dissabte i diumenge, qui havia de ballar eren els gegants vells centenaris, els de 1850, els originals. Veiem ara les dues parelles que situen per ordre d'esquerra a dreta, en Rubesa, Pepona, Ramon Borrell i Ermessenda, Ramonet i Estefania, i els 4 balladors que el ballaran, l'Albert González, en Gerard Serrano, l'Ivan Gil i en Jaume Gijón. Gerard Serrano, veiem que entren el Rubesa, l'Albert González a la Pepona i l'Ivan Gil i el Jaume Gijón, que estan en els gegants nous, Ramonet i Estefania. Donen l'ordre per començar, endavant doncs amb aquest ball dels 4 gegants amb música de Pep Coca. Doncs molt ben ballat aquest ball dels 4 gegants amb els geganters de Terrassa. Un honor pels 4 geganters, Albert González, Gerard Serrano, Ivan Gil i Jaume Gijón. Reben ara la felicitació dels companys per aquesta bona ballada que han fet d'aquest ball complicat. No sé si l'heu pogut veure, l'heu pogut anar seguint, però és un ball complicat que requereix molta coordinació i encara en requereix més en ser dues parelles les que ballen. L'han fet perfecte i amb aquest ball dels 4 gegants es posa punt final en aquest sortida d'ofici.